Bé, bona tarda. Diuen que haig de dir algunes paraules, jo no tenia, no ho he estudiat, no ho he ensenyat. I em sembla que si llegiu aquests llibrets que us hem donat, està molt ben explicat. El trencaclosques, com diu el nom, és tot un conjunt de cosetes, ja? Però sabeu que els jocs, el trencaclosques, són moltes peces que si les vas ajuntant fan un dibuix, una fotografia. Doncs aquí tenim des d'uns actors i uns actrius, uns tècnics, uns músics, una gent que ha fet un vestuari fantàstic, uns decorats, que són fotografies. Vull dir, s'ho han treballat molt aquesta nena. Ja fa 6 anys que fem teatre, el trencaclosques. Aquesta obra la vam fer farà 20 anys el grup Espardenya de Teatre, que aquí encara no era, hi havia el teatre, però no era ben equipat com ara. Nosaltres hem fet un pas endavant i em sembla que hem quasi ben tocat sostre aquest cop, perquè costa molt. Ja veureu que hi ha 24 nens o nenes, a part dels músics i això, ens anem a 30 persones ben bones, a part de la gent que hi ha darrere. Costa molt lligar perquè avui dia els nens i les nenes fan un pilot d'activitats. No és, justament els que fan teatre fan de tot. I llavors trobar una estona per assajar costa molt. Però bueno, hem fet un esforç. Ahir mateix vam fer 6 o 7 hores d'ensaig. Vull dir que s'ho han treballat. Són nens que van de 10 a 15 o 16 anys. Vull dir que, però s'ho fan molt bé. Ja veureu que hi ha gent que té fusta d'actor. Més dius això, si us fa gràcia filmar, almenys el mòbil que no se senti. Allò ho posem en silenci, vull dir que ja sé que a vegades hi ha gent que vol tirar la foto o d'això, però nosaltres ho estem filmant, llavors ho podem deixar amb els que siguin familiars, però el mòbil en silenci. I en fi, anem per començar perquè alhora, si hem d'anar a veure el Barça, hem de llestir aviat, eh? Bueno, el Palau València, eh? Bueno, moltes gràcies per haver vingut, per donar-nos acompanyar-nos en aquesta tarda. Gràcies.
Aquesta nit és la revella. Enmig del carrer hem fet un foc molt gran, amb tot de fustes velles i mobles per llançar. Jo he llançat els llibres, els quaderns i els llapis, perquè ara s'ha acabat el curs i venen les vacances. Vacances! Jo aniré a la revella amb el meu germà Daniel i ballarem molt i llançarem coets fins que surti el sol. Que bé que ens ho passarem! Ah, i també anirem els meus pares a passejar pels carrers i a veure un castell de focs que fan a... Ara no me'n recordo. És igual, jo aniré amb el meu vestit nou i menjaré coca sense parar ni un moment. I ells vinc a comprar-me coses. Totes les coses que jo vulgui me les compraran els meus pares. I l'avi, que sempre em compra tot el que jo vull. Ah, i la senyoreta González, la veïna, que em farà regals. Ai... I em demanarà que li faci petons, com sempre. Després, encara tindré temps d'anar-me'n jo, tota sola, a passejar per el parc de les atraccions. Ells ja se n'hauran anat a dormir, però jo, tota sola, pujaré a totes les atraccions que hi ha al parc. A totes. Jo, sola. Tots els nens voldran pujar a mi, però jo no els deixaré pas. Jo aniré sola amb el meu vestit nou. I quan ja no estigui tipa i me n'hagi cansat, tornaré cap a casa. I ells no em diran res, no? Perquè jo ja sóc gran. Nena, m'has agafat l'ampolla de colònia? Jo? No. Que no? Si des d'aquí sento l'olor. Rita. Només una mica. Només una mica? Dani, que puc anar amb la revella? Tu? Ni parlar-ne, que no veus que ets un ratolí? Va, per favor. Ai, deixa'm estar, que tinc pressa. Rita, que bufona que estàs aquesta nit. Qui t'ha fet aquest vestit? Sembles una princesa. Ui, Rita, que no em diu res, no, Rita? Que no li fas un petonet a la senyoreta González? Vinga, dona. Ai, que és cuca, pobreta. I la teva mare? Margarida, Margarida. Nena, estàs el papa? No. Ah, papa, què vols tu? Home, que me n'he d'anar ja dos dies, oi? Què et sembla? Té, i un taïment. I les dues em vull aquí. A les dues tant d'hora? Ja està bé, no? Sempre feu el mateix. Mira que et vindrem a buscar. No m'ho facis dir dues vegades. Rafael, de pressa, hem de marxar. Ja vas, tu, tu, va. Ai, que no saps on vaig de rebella aquesta nit. No, encara no m'ho has dit. En un vaixell enmig de mar. Un crucero. Tu sempre tan original, Vicenta. Encara ets aquí, Dani? Ui, sí, ja faig tard. Que vas a la revella, Daniel? Jo, sí. Ah, sí? Quants anys tens ja? 15 anys. 15 anys? Encara me'n recordo quan li va sortir la primera dent i ja de bigoti. Papa, jugues amb mi? Estigues, no puc estar per tu ara. Margarida, on has posat els mocadors? El tercer calaix del xifonier. Va, mama, que faig tard. Au, vés-te'n, fes bondat. I treu-te les mans de les butxaques. Fes... Posa't dret, Daniel. Ai, que està gran. Jo també sóc gran. Què fas tu aquí? És tardíssim. Anem a dormir. Mama, ton mare té que podria venir vosaltres a la revella. Ja sóc gran. Ai, que és cuco, pobreto. Vinga, Rita, jo també em quedo i no protesto pas. Senyoreta González, això amb vostè sí que puc anar a la revella. Va, sí! L'any que ve, Rita, l'any que ve. Ets petitó, no? Que no veus que t'avorriria? L'any passat em vas dir el mateix, no? És tardíssim, me n'he d'anar corrent. Adéu, Margarida, ja us explicaré tot. Va, Rita, anem a dormir. Rita, que no li vas un petonet a la senyoreta González? Tu estàs enfadada. No et preocupis, Vicenta, ja li passarà.
Passeu bé, senyora González. Margarida, quan vulguis marxem. Ja estigues un moment per la nena, Rafael. Què li passa? La papa aquí és dura. Papa, tu m'has dit que podria venir amb vosaltres a l'Arrovillo. Tu? De cap manera. El que has de fer és anar a dormir, ara mateix. Jo vull anar a l'Arrovillo. Ja hi som. Ja la tenim organitzada. Rafael, jo ja estic. Rito, què fas aquí, Terro? Tu m'embrutaràs el vestit nou. M'és igual el vestit. Però, tu no veus que és massa petitó per anar a la Rovella? Jo no sóc petita! Que no veus que és massa gran per plorar d'aquesta manera? Veus? Veus com sóc gran jo? Mira que et caurà la castanya i no sabràs d'on t'ha vingut. Rito, no facis això aquesta nit. No vull sentir més, que el papa s'està posant nerviós. Rafael! Què vols tu ara? Ja sé què podem fer. Encendre una bengala. No vull bengala! Que no anirem a veure les feres demà, eh? M'és igual les feres i els feros ja! Mira aquella bengala que porta el papa negre. El negre l'aguanta i el papa l'encén. Oh, sí, que és bonica! La mama també en vol una d'aquestes. Si no, plorarà molt. Sí, la mama també en té una. I el papa també. Mira, és d'aquelles senyes que l'entén a la nena. Ara t'ho sabeta, vés-ne amb volta. Els papes tornen a decidir. Ostres, és veritat! Ostres, sí que és maca! L'avi em voldrà una, però jo no n'hi deixaré cap. Papa? Mama? Què et penses passar per nosaltres la nit de Sant Joan? Avui que arriba l'estiu, tothom balla i tothom riu. I tu també somiaràs, si no et tallaré el nas. Perquè una nit com aquesta, les penes estan de festa. I jo busco un amic fidel, que de trist no en tingui un pèl. Que no sigui rondinaire, però que no em pipi l'aire. I amb qui m'hi vulgui viatjar, a riure s'ha de posar. O si viatjar no li plegués i una altra cosa volgués, a l'hauré de maledir un desig que he de complir. Quan s'aixugui el nassarró i m'hagi fet un petó. Vull ser gran. Ah, la Rita no vol ser petita. Si no volem ser petits, això ens fa viure entristits. Anem a buscar un mirall i ho mirem de cap per avall. I així, sense dir res més, posem el dret del revés. Coses, persones i fets, des dels avis fins als nets. I a partir d'aquest instant, la Rita és una nena gran. Segur que no hauré comprat piules, bengales i mistos d'arribar-me. Saps perfectament que el que m'agrada són els trots i els petats que no sonen. Avi, no m'estira ganyi! Estic una mica per mi, dona. Ai, Rafael, no m'implis més el cap, home. Mira quantes coses que ens ha comprat la Rita. Què us en sembla? Ah, sí, aquest és un petard com Déu mana. Aquest el vull llançar jo, eh? Vostè, senyora González, agafi-ho de casa seva, que ja en té prou. Margarida, si és el que va dir el teu marit, és insuportable el teu home, no puc aguantar-lo més. Voleu fer el favor? Ja n'he de ser, vinga. Rita, m'has comprat aquest xampany brut que et vaig demanar? Me n'he oblidat, mama. I ara, què veuré jo? Oh, la nevera és plena de coses. Rita, el teu pare diu que me'n vagi a casa meva. És insuportable el teu pare, no puc aguantar. Senyoreta González, si estigués calladeta, un momentet només, quina tranquil·litat. Ai, l'avi, què ha fet a l'escola, l'avi, tan bufó ell. Ui, què és això de la boca? Taca! Els avis no es poden res de la boca. El seu bracet, que traurem el jerseiet. Ui, sí que costa! Tac! Papa, la gent...
Puc recollir-li jo, oi? Bé, ja n'hi ha prou. Us he dit que treballaríem després de fer els deures. O sigui que espavileu-vos. Però si ja tenim fet els deures, Rito. Els hem fet a l'escola. M'agradaria veure. Si vols, tot ensenyi. Ah, no. No és veritat. No els tenen fets els deures. I no és per dir-ho, eh? Però el teu pare i la teva mare a l'escola són sempre els últims de letres. Saps per què? Perquè sempre s'estan fent petons i ensenyats al cul. Mal amigo, porta'm la teix. Bé, ja n'hi ha prou. No m'agrada que us baralleu. Feu les paus ara mateix. Feu-vos un petó immediatament. Que no em sentiu. Així m'agrada. Rito, treballes amb mi? No, papa, ara no puc. Va, que estic pretes amb elles i mira, fas cas. Escolta, ara no puc estar per tu, que no veus com passo tot el dia jugant des de les 8 del matí perquè no us falti de res. Que pugueu anar a l'escola i tingueu menjar i tingueu bastetets i joguets. Sempre és el mateix. Mira, treballa amb l'avi, que sembla que està una mica ensupit. No, amb l'avi no, que repetiejo. I ara? Com que repetiejo? Sí. Sí, repapiejo. I a més, no saps treballar i tenc totes les coses. I fa molta pudor perquè no para de tirar-se pes. L'he vist tonto, no hi vull treballar. Una mica més de respecte! No vull que diguis tonto l'any. Què t'has cregut, mil homes? També aniré a dormir tot sol i a les fosques. I recull això immediatament. Oi, que jo no repapiejo. I ara, avi, no li facis cas al papa. No m'agrada que llegeixis les esqueves tot el sant dia. Rito, Rito! Què vols, ara? No em podeu deixar tranquil·la, ni un moment. És que és molt important. Què vols? El teu pare no ens vol deixar tranquil·les i no para de fer-nos la guitza. N'estic tipo. I per què t'hi casaves? Tu el vas triar, oi? Tots els homes són iguals. Rito, corre! Mira el teu pare i el teu avi què estan fent. Bèstia, animal, carcamal! Avi, treu-hi de sobre! Que no em sents? Que parlo xinès, potser? Mira, ja la tinc. S'han acabat els caraguillos de conyac que vaig al bar. I les temes de cartes. I te n'aniràs a dormir sense veure la televisió. I aquesta, de propina. I recull això. Jo vull divorciar. Per mi, com ciutadans, com governo. Rito, ens expliques una història d'aquelles que tu saps que fan una mica de por. Ah, no, us heu portat molt malament aquesta nit. No us la mereixeu. Et prometem que ens portarem bé, ja veuràs. Va, sí, per favor, Rito. Em prometeu que si us explico una història us en anireu de pet a dormir? Oh, sí, sí, digui que sí, avi, digui que sí, oi que sí? No em cridi. Bé, doncs, us explicaré la història del bombero Joan, senyoreta González. Ajudi. Sí. Thank you.
Rito. Què vols, ara? Una cosa, el que passa és que... no sé com puc dir-t'ho. Que t'ho he d'endevinar? Ja he fet pipí. Passi vostè, que no el vull veure més. Rita, què has fet amb el meu diari? I la meva pipa? Jo sóc francesa. No sé quin diran els teus pares. Desperta aquestes hores i a sobre fumant. Sí que vols créixer de pressa. Au, va, anem a dormir. Ei, tu, ets un carota. M'has deixat sola. Per què no torna? Ara no puc. Va, corre, fica't al llit. T'ha agradat ser una nena gran. Sí, molt, però se m'ha fet tan curt. Vinga, corre, fica't al llit. Aquella nit, en Daniel passejava per un dels carrerons solitaris del poble. La rebella ja deuria haver començat i no podia fer esperar més els seus amics. Sense ell, les rebelles no eren gens animades. En tindria prou amb una de les seves profundes mirades perquè totes les noies se li llancessin al damunt completament enamorades. N'estava segur. Daniel, que guapo, balla amb mi. No, no, per favor, d'una en una, que em desfeu el nus de la corbata. Aquella nit seria molt millor que cap de les pel·lícules que havia vist. Daniel! Em coneix? No et recordes de mi? No, amb aquestes ulleres que porta. Tantes històries que t'havia explicat quan eres petit. Ah, esclar, vostè és artista de cine, oi que sí? No em digui el nom, vostè es diu... No. Et recordo algú? Sí, vull dir no. Em recorda moltes coses, però ningú en especial. Tens pressa per arribar a la rebella? No cal que en tinguis. A les rebelles no s'ha de ser massa puntual. Cal arribar a l'instant precís. Els altres encara no hi són. Com ho sap? Jo ho sé tot. Sóc una vella molt vella. Vella? Vostè és jove i va molt elegant. Mai no havia vist un vestit així pel carrer. T'agrada? De debò? Sí, molt. Llàstima que només tu puguis veure'm tan bonica. Tot això... Sóc transparent i els meus ulls són un mirall de dibuixos a tu mateix i fas molt de goig, per això em veus tan bonica. Goig jo? Amb aquesta cara de pito? No ho crec, eh? Més aviat, dec fer riure. O pena. Abans, aquesta nit era màgica i les herbes guarien tots els mals. Però ara tothom ha oblidat la força de les aigües i la virtut de les herbes de Sant Joan. Quin avorriment. Escolti... Per què no ve amb mi? A la rebella! No, impossible, Daniel. No et vull destorbar més. Però si no em destorba. Adéu, Daniel. No ens tornarem a veure? Si tu vols... Sí que ho vull. Doncs, a reveure. Però quan? Dins d'aquesta nit, quan vulguis. Jo vull ara. Ara? Ara? Ara que és a punt de començar la teva primera rebella! La Daniel! Tant com t'ha costat convèncer els teus pares. Ei, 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 deixi'm anar, oi? Bon dia. És que jo no hi vull anar. No en tinc ganes.
És que jo no sé ballar. No saps ballar? De debò que no en saps? Doncs fixa't i bé, que jo te n'ensenyaré. Però si no ho sabré fer. És molt fàcil, home. Vinga. Jo no sé ballar, no en sé, li ho juro. Em fa vergonya, la trepitjaré. Doncs, vés-te'n. Aquella deliciosa aparició s'allunyant la foscor dels carrers i desapareguent la nit. Per un moment, en Daniel pensa engegar-ho tot a rodar i corre darrere d'aquella dona. Però la revella ja hauria haver començat i no podia fallar. De manera que agafà el desig de les solapes i l'arrossegà fora del seu cap, com es fa amb els borratxos impertinents en les pel·lícules de l'Oest. Accelerà el pas a la seva primera, única i esperada revella. Més fort.
te quiero de verdad, no te quieres enterar. No, quieres enterar, que te quiero de verdad. Thank you.
la primera revetlla. Qui la tornés a passar, oi? Dubtes, pors, timidesa, complexos... Manoli... Què? Havia pensat... Que què? Que aquesta nit... podríem sortir junts. Què? Sí, és la revetlla. I què? No, res, que hem organitzat una festa amb el Virguera. Vols venir? No sé si em deixaran o no em deixaran, però si em deixen vindré, i si no em deixen no vindré, perquè no em deixen encara que no ho demani. Ara, que si no m'han de deixar, millor no demano. Ara, que si no ho demano, no sabré si em deixen o no em deixen. Mira, deixem-ho estar. T'espero a les 10, d'acord? Adéu. Manoli, Manoli, Manoli. Què? M'agrades molt. Ai, calla, tonto! Si tu no vens, serà una birrio! El que vareu sentir aquella nit, no us sentireu mai més. Vostè, perquè és de ciències, que si no, hauria fet un poema i tot. Ai, la primera revetlla. Qui la tornés a passar? Daniel, què passa aquí? I la revetlla? Em sembla que no t'has divertit gaire. Sí, ens ho hem passat molt bé i hem ballat força. Tu també? Bé, jo no gaire. No gaire, jo. Bé, sap, m'ho estava passant bastant malament. M'ho estava passant fastigosament malament. Aquesta és la veritat, per això he marxat. Tothom ballava, jo no en sé, tant de rock i de twist. No en sabré mai, tot, no en sabré mai. No facis aquesta cara de fumes d'arbres. Qui busques? Jo. Ningú. No busques ningú? Una dona vestida de vermell, potser. Com ho sap? Aquesta nit tothom la busca. Doncs estan ben posats. Sóc jo. Sí, home, i jo el Fred Ester. Té, això t'ajudarà a trobar-la. A reveure, Daniel. Fins aviat. En el bosc encisat de la nit, en Daniel, és un bolet esporuguit. Com vostè, sí, sí. Com tots vostès. Vostè, senyora, podria ser ben bé el meu rovelló. I vostè, una manita verinosa. I aquell senyor de les ulleres, un moixernó impúdicus. A la seva salut. Mercuri, Venus, la Terra, Mar, Júpiter, Saturn, la senyoreta González! Regalons! Quina hora deu ser? Encara se n'aniran sense mi. Mira que ja m'ho podia imaginar. Xerro, xerro, xerro i el temps passa volant. Vés a saber on sóc jo ara. Ai, quins nervis. Això deu ser... Oh. El Moll del Nord! Ignasi! Ignasi! No cal que corri, les hem salpat. Què diu aquest poca-solta? No és possible. Han marxat, dona. Ha fet tard. Ai, que potser vostè és el capità del vaixell? Jo? No. Com que va tan mudat? Ah, gràcies. Jo no sóc capità de res, però m'agrada molt el món. Fantàstic. Amb vostè, m'entendré. Sóc molt voltadora, jo. Vaja, que m'agrada voltar. Vostè ja m'entén. L'estiu passat vaig ser rússia.
Quina meravella, el metro de Moscou! Sembla la catedral! Ara que els russos deixeu-los estar! Sap qui vaig veure? Què va veure? Uns grans magatzems tots plens de sabates del meu esquerre. I saps què? Tots els russos se les havien de posar. Tots de gaire allà, es ve que la fàbrica s'havien equivocat. I apa, tot el món amb les sabates del mateix preu. Es veuen unes coses anant pel món. Ara, que jo tinc molta sort, sap? L'Ignasi, que és un bon amic, com si diguéssim, perquè jo sóc soltera, sap? Soltera i sola en la vida. Doncs l'Ignasi treballa en una agència de viatges i apa, m'apunto a totes les excursions que organitzo. S'ha de veure món, no troba? Clar, és el que jo dic. Precisament, aquesta nit la seva agència ha organitzat una revetlla en un crucero de lujo. Júpiter es diu. Miri, miri. Per quatre quartos ja balla amb orquestra. Reloj, no marques les hores. Coca, xampany, licors, focs artificials i què sé jo? A la matinada es pot veure sortir el sol des d'alta mar. No ho troba romàntic? Sí, sí, però... s'ha d'escapar del vaixell. Xerra massa. Vaig corrent a veure si l'atrapo. Que no, que hi hauria d'anar nedant i vostè no en sap. Miri, fem un tracte. Si vostè em dona aquest collaret tan bonic que porta, jo la portaré a Júpiter. I tant, tracte fet. Així vostè té una barca per atrapar-lo? No, però tinc un paraigua. Ah? Vostè mateix? No pateixi, hi arribarà. Soc molt voltadora, jo. Ah, que no sap l'edat que tinc. Digui, digui, a veure si ho endevina. 46. Poca sota, com ho endevinat? Si tothom em fa 35 i a tot estirar. És que jo sé moltes coses. Però bé, m'hi porta o no m'hi porta? Encara m'haurà remengat la camisa. Estaríem ben posats. Miri que vaig a buscar un urbano, eh? Paciència, senyoreta González. Ara mateix anem. Acostis. Ai, quina gràcia. Com si fos la Mary Poppins. Mare de Déu Santíssima! Quina embranzida! Ignasi, espera'm! Quina empenta duia el del paraigua! Oh, les fogueres dels pobles! Que bé que es veuen des d'aquí dalt! Ai, mira, cal d'Atenes! Sembla una coqueta de llum! Ai, mira, mira, mira! És el campanar! Fem una escura dins. Ai, tot em roda. Ai, quin mareig. Sort que abans de sortir de casa m'he pres un parell de biodramines, eh? Que si no, ja em veig descanviar la passeta. Com aquella vegada que vàrem anar endurrant les del despatx. Quin ridícul, mare de Déu. Ai. On s'han aforat el del paraigua? Bé, si m'ha deixat sol aquí dalt aquell poca solta. I quin silenci! És impressionant! I quin avorriment! Amorio! Amorio! No contesto. Si almenys des d'aquí dalt pogués enviar postals, oi? Qui és vostè? Què hi fot d'alt? Flams. Flams? Sóc un científic exiliat, condemnat, encadenat a una òrbita per sempre. Voltant. Oh, sí. Però, per què? He donat cops de martell al cor de la història. Això no es fa, Ada, no? Sí. He descobert el secret de la vida a la Terra i l'origen de l'home. Les meves conclusions són terribles. Per això m'han castigat lluny i sol. Ai, expliqui-m'ho. Em té gaire el cor. Al principi era la terra. I la terra era un desert rocós, voltat d'aigua salada, sense arbres, ni bèsties, ni mosques. Una gran pedra morta girant en silenci infinit. Ai, digui, digui. Em recorda els meus llibres d'història sagrada. I de cop, un dia nefast, aparegué, voltant pel cel, un objecte estrany, rodó, lluent.
que gira i es deturà bruscament sobre el nostre planeta. D'aquell estrany aparell en sortiran dos passatgers. Qui eren? No ho he sabut mai. Habitants d'una altra galàxia que no he pogut identificar. Aquells dos passatgers reien, cantaven, s'abraçaven, queien, s'aixecaven, tornaven a caure. En una paraula, senyoreta, estaven embriacs. Què diu que què? Embriacs, beguts, borratxos com una cuba. Si em permet l'expressió. Això de l'alcohol no té cura, eh? Ni aquí, ni enlloc. Tant de bo s'haguessin estavellat contra un meteorit o els hagués xuclat un remolí gravitacional. Però no, es van aturar a la Terra i allí m'han expulsat tot el que havien begut els molt irresponsables. Què vol dir? Que van vomitar? Van vomitar, i van orinar, i van... Blops. Vostè ja m'entén. I tant, i tant. I què més? Què més? Li sembla poc. Aquells residus van començar a fermentar. Es desencadenaren reaccions químiques i físiques inaturables. Però els nostres pares ja havien marxat, sense ni tan sols adonar-se'n que la Terra ja hi havia començat la vida. Jutgi vostè mateixa l'abast de la catàstrofe. Oh, sí! Que en lloc de venir d'un mono, venim d'una mona. Ah! No li veig la gràcia, senyoreta. La meva òrbita m'arrossega inexorablement lluny de la seva. Però no ho expliqui ningú. Aquestes teories són molt perilloses. Passi-ho bé i moltes gràcies. Ha estat reconfortant parlar lliurement almenys un cop a la vida. Baixeta i soltera. No m'he casat perquè no he volgut, eh? Perquè de pretendents... Oh, sí! Vaig estudiar comerç i visc sola. I res més. Ara, quan els expliqui a les dues parts aquesta aventura... Serà millor que no els expliqui res, senyoreta. Ningú no la creuria. Els seus companys del planeta són, com li diria jo, especials. Això. Especials? No se l'enfadi. Especials? Per què no tenen la mateixa visió del món que vostè?
vostè? Oh, una colla de bandarres són! Sobretot l'encarregat de la meva secció, que em fa sempre la vida impossible. N'estem informats i hem pres mesures pertinents. Se'l castigarà. Tot estarà en harmonia efectiva. Saben què? M'hi trobo bé aquí. Hi ha molt d'ambient, però encara no m'han dit què volien de mi. Jo aquí, entretenint-los amb les meves xerrameques i vosaltres aguantant el xàfec sense parar. Vinga, no em facin compliments. Demanin-m'ho sense por. Ara, de tresors jo no en tinc cap ni un. Sí, crec que ha arribat el moment. Senyoreta González, ens hem reunit aquí els representants de tots els sistemes habitats de l'univers per tal de rebre el tresor més esperat. Sí, i hem escollit un moment ben especial per tots vostès. La nit en què els humans honoren la seva petita estrella. Ara no hi caic. La seva petita i brillant estrella. El sol! Això, el sol! I l'honoren fent una cosa que nosaltres mai no hem pogut fer ni podrem fer mai sense la seva ajuda. Una rebella! Ai, senyor, com costarà. No, senyora Camalfoli, en nom de tota la galàxia, doni'ns foc! Foc? No sé si em porta de foc. No fumo, saben? A veure, deixi'm mirar. No fos cas, oi? Ai... Porto un sí, un de propaganda. Quina casualitat. Senyors, al foc. Un ritme càlitus en sanrer, marcianitus,
prop de la terra us faré arribar i sentireu el sabor i el caliu. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Thank you.